Això és el que he après en els 10 anys que he dirigit Euskadi. La societat basca és vital i generosa i quan si li plantegen iniciatives respon i reacciona d'una manera positiva. Crec que al segle XXI les nacions s'han de construir amb les persones, amb la raó i amb el cor. Formo part d'un partit nacional basc i concebo el nacionalisme al segle XXI que construeix la societat amb la raó i amb el cor, que actua amb el cap, però que edifica amb l'ànima. La iniciativa política mou el cor. El segle XXI és un país avançat, en un país avançat, com és Euskadi, convé gestionar bé i prendré la iniciativa que et situe al món. La defensa de la identitat, de la cultura, de la llengua basques no està relacionada únicament amb un fet polític legítim, com és reivindicar la pròpia personalitat al món globalitzat actual. També es relaciona directament amb la consecució del desenvolupament humà sostenible. Volem l'autogovern per viure millor. És així d'essencial. I per això també hem de mirar el futur sense oblidar les arrels. Aprofundir en la nostra identitat com a poble, a més de ser un projecte polític legítim, va lligat avui i demà encara més a la consecució del desenvolupament humà sostenible. I això